Els L61 de les Balears va reanimar l'any passat un 40% de pacients amb parada cardiopulmonar. La mitjana estatal es troba entre el 23 i el 27%. Són les dades més altes d'entre tots els serveis d'emergència espanyols. Segons informa la Conselleria de Salut, a les Balears es produeixen 54 casos de parada cardiorrespiratòria a l'any per cada 100.000 habitants i el temps de mitjana de resposta és de 8 minuts. Les dades revelen la necessitat d'aplicar tècniques de reanimació dins els primers 4 minuts.